Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'una dona de fort caràcter, una dona molt especial, que va fer coses que per la seva època van ser fabuloses, d'altres que van marcar un canvi. Estic parlant de Saurina de Terrassa. Hem de fer primer de tot una miqueta de repàs general del que vam veure en els vídeos dedicats al Castell Cartoixa del Paradís, en el qual teníem el seu avantpassat, Berenguer Sanlà, qui va comprar entorn al 1110 la quadra de Vallparadís, el comte Ramon Berenguer III. Els seus descendents es van canviar el cognom de Sanlà a Terrassa i arribaríem fins al pare de Saurina, que era Jaume de Terrassa. Jaume de Terrassa es va casar amb Guillerma de Sant Vicenç i van tenir una nena, Saurina. El que va passar és que en el 1272 Jaume de Terrassa es mor i no havien tingut cap hereu, cap nen. Tenien una nena, Saurina, pubilla, això el que volia dir és que ella era la hereva legítima de Jaume de Terrassa, però ella és una nena petita, una xicateta. Davant d'aquesta situació, el rei Jaume I va tenir que prendre mesures per poder protegir el que eren els drets, els béns, les propietats d'aquesta nena. Entre altres coses, se'ls va ocórrer que una manera de poder protegir això, que això es feia molt en aquella època, era amb un matrimoni. I en el 1273, un any després de la mort de Jaume de Terrassa, la van casar. Amb qui la van casar? Amb Bernat de Centelles, que era el castlà de Sitges. Doncs bé, aquest matrimoni va tenir com a fruit 2 nens i una nena, que li van posar Blanca de Centelles, però va ser un matrimoni molt trist. Bernat de Centelles tenia un caràcter bastant violent, era un busca-raons, conflictiu, sempre tenia problemes amb tots els seus feudataris del seu territori, tenia deutes, fins i tot en un moment donat li van embargar un dels castells que tenia, fins que es va poder solventar el tema per l'homenatge, bueno, era un desastre. I Saurina va aguantar moltíssim, es creu que potser van haver-hi una sèrie ja de coses que van anar passant al nucli familiar que li van provocar ja com una mena de col·lapse i va dir, prou, s'ha acabat. Saurina de Terrassa era diferent i era especial respecte a altres dones de l'època. Ella venia del que era la noblesa rural, no de la burgesia ciutadana, i tenia una sèrie de coses diferents respecte a altres dones de l'època. Per exemple, ella tenia una bona posició social, tenia diners, perquè era caslana del seu territori i tenia aquestes rendes que les podia anar rebent i obtenir. Tenia influències i tenia contactes. Precisament gràcies a aquests contactes va demanar l'ajuda, la col·laboració de 3 homes de confiança, de la seva família, d'altres membres influents de l'època, que van anar a parlar amb el bisbe i van aconseguir una cosa importantíssima i mai vista en aquella època, que era que es va anul·lar el matrimoni. Va haver-hi una sentència en la qual li donen com la possibilitat, li permeten a Saurina de Terrassa poder abandonar el que era la llar, la casa, es pot emportar fins i tot el servei cap a Barcelona amb ella, i a més, hi ha com aquesta la separació de diferents béns, i entre altres coses queda estipulat en aquesta sentència que els nens barons es queden amb el Bernat de Centelles i la Blanca se l'emporta amb ella, que una cosa que queda reflexada o més o menys s'intueix en aquesta sentència és que Saurina volia allunyar la seva filla de Bernat, del pare, suposo perquè era bastant violent. El cas és que en aquesta sentència també queda reflexades clàusules com que, per exemple, Bernat no pot obligar a Saurina a signar res amb el seu nom, recordeu que ella era caslana, o que fins i tot si en algun moment ella ha de visitar a la Saurina, si ha de quedar-se a casa d'ella, ha d'avisar al barri de Barcelona perquè estiguin assabentats, perquè a la Saurina no li passi res, fins i tot si fa algun tipus de despesa, després l'haurà de pagar a la Saurina. I res, és un hito en la història, això que us estic comentant de poder fer com si fos el primer divorci d'aquí de Terrassa. I res, finalment Saurina amb la seva filla marxaran al castell
una mica de la seva infantesa, que és el castell Cartoixa, fins a la mort de Saurina, que va ser en el 1298. Res, en el pròxim capítol us parlaré de la seva filla, de Blanca de Centelles. Adeu!